Bona tarda, comencem. El ple de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha aprovat definitivament el pressupost municipal per a l'exercici de 2024. El pressupost municipal d'enguany serà així, doncs, el que es va aprovar inicialment en la sessió plenària del 30 de novembre, que és de més de 25 milions d'euros. Abans de l'aprovació definitiva del pressupost municipal, que va tenir lloc aquest dijous 11 de gener en la sessió plenària extraordinària urgent que va convocar l'alcaldessa Assumpció Castellví, es van resoldre les al·legacions presentades pel grup municipal de la CUP Amunt i per l'Associació de Joves de Vandellòs durant el període d'informació pública que es va obrir després de l'aprovació inicial del document. Amb els vots a favor de Més Municipi, Acció Municipal, la FIC i el PP, l'abstenció del PSC i el vot en contra de la CUP, es va acordar a desestimar les tres al·legacions presentades pel grup municipal de la CUP Amunt, que bàsicament tornen a recollir les propostes que ja es van debatre i desestimar al ple del 30 de novembre, l'al·legació presentada per l'Associació de Joves de Vandellòs, en què demanava un increment de la subvenció, i alhora es va acordar aprovar definitivament el pressupost municipal per a l'exercici de 2024.